Línia directa amb l'alcaldessa. 9:45 del matí, segon divendres de mes. Per tant, tenim línia directa amb l'alcaldessa. Aquest espai vol continuar amb aquest esperit de posar fàcil la comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania i per això, com sempre ho diem, és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia, aquí estem. També, evidentment, són imprescindibles les vostres trucades, les vostres intervencions, les intervencions de la ciutadania. Ja sabeu que aquesta temporada donem prioritat a les preguntes que ens arribin ara en directe, a través del telèfon del 93 574 13 14. També donem prioritat als àudios de WhatsApp que ens arribin al 608-74-8018. Us hem de dir que, de moment, encara no tenim cap àudio de WhatsApp que ens hagi arribat. També podeu intervenir a través d'escrits al WhatsApp, al Facebook de Ràdio Santa Perpètua, que ens podeu seguir a través del Facebook de Ràdio Santa Perpètua i de l'Ajuntament, i també a través del mail. Per mail sí que ens han arribat algunes preguntes que li passarem a l'alcaldessa, evidentment, i així com això, totes les trucades que vagin rebent al 93 574 13 14. És un espai, això, perquè les consultes que pugueu fer arribin directament a l'alcaldia. I això és el que ha passat, que ens acaba de trucar una persona, 93 574 13 14. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Aviam, trucava per fer-li una observació a l'alcaldessa, si és possible. I tant, com te dius? Em dic Cisco. Cisco, endavant. És García. Molt bé, som Garcies. Sí. Aviam, alcaldessa, era per parlar sobre la possibilitat de veure què s'ha de fer perquè cada vegada està creixent més les caques dels gossos al carrer. Aquí és una exageració. Això és una observació. I l'altra és els forats dels arbres. Per què no es tapen amb una reixa i no es deixa el forat lliure? Perquè qualsevol dia més d'algun accident hi pot haver-hi. I parlo per experiència meva, vale? Jo sóc una persona que no hi veig. I, per tant, si hi surto, en trobo. O bé, que xafo una caca, com més inoportú és, o desvies un palet i fots a dintre un forat d'un arbre. D'acord? Era això. Cisco, ens podries... Bueno, t'has trobat que en alguna zona del municipi hi hagi més increment? Perquè, a veure, en general, i jo sempre ho dic, fa uns anys realment era un desastre d'allò que havies d'anar saltant les caques o te les emportaves posades, com tu molt bé dius, eh? La veritat és que cada vegada vam fer moltes campanyes. Recorda que vam posar fins i tot dispensadors de bosses als carrers. Tot eren campanyes per anar sensibilitzant a la gent. Les persones, la majoria de ciutadans i ciutadanes, i ho hem de reconèixer, perquè quan alguna cosa es fa bé també s'ha de dir, la majoria recullen les caques. Però també és cert, encara tenim algunes persones incíviques, Cisco, doncs que, bueno, que no les recullen perquè no volen. Llavors, quedaria esperat de la quantitat de multes que s'estan posant i la gent que paguen 300 euros per una caca. I fins i tot tenim gent que són reiteratius. Vull dir que ja és tenir ganes de no complir amb el civisme del municipi i pagar aquesta quantitat de diners. És cert, la policia, però esclar, també es posa la multa, evidentment, quan la policia els veu, i normalment quan una persona veu la policia, aquell dia la recull. Per tant, tot i així se'n posen. Continuem fent campanya, Cisco. Ja posem sancions. I no hi ha cap més sistema, més... Jo no se m'ha acut cap més, Cisco. Això ho van fer-ho a Girona, sí. Que era que va ser un èxit. Lo de l'ADN. L'ADN. Com que tots els animals aquests han d'estar registrats, sí. Doncs un ADN, i llavors potser s'acabaria, sapiguem que tenen el seu gos registrat. Hem fet campanyes de cens, perquè, clar, no tots els animals, els gossos, sobretot, estan censats. No. Per tant, primer de tot ha d'estar censat. Si no està censat, tampoc no el pots localitzar. No. I segona, a Girona exactament no sé com va anar. A Parets sí que la van fer, i el resultat...
ells la van fer perquè va ser una prova pilot que van fer amb una universitat. Quan ja van haver d'assumir la despesa des de l'Ajuntament, es va deixar de fer, Cisco, perquè no compensava el cost que havien de pagar entre tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest servei amb l'efectivitat del mateix. Per això us dic, qualsevol cosa nosaltres intentem fer tot el possible, incrementem allò, puntualment es fan campanyes intensives de temes concrets i aquest és un d'ells, i la veritat és que es va fent, però tens raó, en alguns llocs doncs encara hi ha gent doncs, que són incívics i ja està, perquè no la recullen realment, no perquè no ho sàpiguen, no perquè no estiguin informats, sinó perquè no volen. Per tant, continuarem, Cisco, i qualsevol proposta que s'us pugui ocórrer serà benvinguda. El tema dels forats dels arbres, en principi, hi ha encara carrers que les voreres són molt estretes, no hi solen haver-hi arbres, que això també estem amb el pla de mobilitat. Les voreres amples, els escocells, es poden sortejar. Una altra cosa és que, evidentment, quan hi ha algun tipus de discapacitat, doncs jo entenc que això pugui ser més complex. No és inclús només pels que no hi veiem, sinó gent gran que potser s'aparta esquivant a una persona i no se'n dona compte que al costat hi ha un forat. A nivell de jardineria, dels professionals, clar, pel tema de neteja, pel tema del propi creixement de l'arbre, pel tema del regar, pel tema de posar els adobs, pel tema... ens aconsellen que no. Solem omplir-lo d'aquesta escorça que hi ha, que també queda com bastant arrenet, però és veritat, un moment donat es pot ensopegar. També t'haig de dir que quan hi ha alguna persona que ensopega, lògicament fan la reclamació a l'Ajuntament en cas de que hi hagi alguna deficiència a la via pública. I t'haig de dir que en aquests casos no en tenim masses tampoc, Cisco. Entenc la teva problemàtica, ho entenc i la respecto moltíssim i la veritat que s'ha de treballar molt més per les persones que tenen algun tipus de mancança i facilitar al màxim. Jo ho plantejaré, però si és que ho veig complicat per totes aquestes qüestions que t'he dit. Alguna vegada havíem tingut algun i realment pel tema de neteja era un gran problema perquè, clar, queda la porqueria allà dins i s'han de treure reixes. Les reixes, si no els hi poses un punt de soldadura, també ens hem trobat que se'ns emporten les reixes en moltes temporades. Se'ns han emportat les reixes, fins i tot el clavegram, eh? Si és que fins i tot el clavegram en algun lloc se'ns han emportat reixes. Li donarem una volta, Cisco, però ho veig un pèl complicadet. Bueno, molt bé, doncs gràcies. Escolta, ha estat un plaer, i qualsevol qüestió que vegis que podem fer per millorar el municipi, de veritat que t'agrairem molt que ens ho facis arribar. D'acord. Vinga, una abraçada, bon dia. Doncs moltes gràcies al Cisco, que ha estat el primer que ha intervingut en aquest línia directa amb l'alcaldessa, trucant al 93 574 13 14. Per això tant, és el que ens agrada, això és el que ens agrada parlar. Sentir la veu dels oients, sí, clar que sí. Sí, perquè evidentment això és la gràcia de la ràdio. De la ràdio, evidentment. Poder intercomunicar-nos i parlar entre tots i fer arribar directament la vostra pregunta, com us diem sempre, a més amb les vostres paraules i amb el vostre to, perquè no és el mateix que quan ho envieu per escrit, per exemple. Però anem per aquests mails que ens han anat arribant també mentre esperem les vostres trucades al 93 574 13 14. L'Anna ens volia preguntar dues coses. Li volia preguntar a l'alcaldessa, a mi, no? Ens. Ho participem vosaltres amb tota la informació que doneu i tota la quantitat d'això, d'informació que teniu, també les podríeu contestar totes. Anem a veure, aviam què ens diu l'Anna. L'Anna, de primer, ens diu que ella viu a la Rambla i pregunta quins horaris té el tancament de la Rambla, perquè considera que no queda clar a les senyalitzacions. Diu des de dissabte al migdia, però que quina hora és el migdia? I sobretot, el més molest de la situació, diu, és necessari que un diumenge a les 22:50 de la nit segueixi tancada? A veure, en principi l'horari de tancament del dissabte és quan finalitza l'horari de la zona vermella, que sabeu que l'eix de la Rambla hi ha la zona vermella. L'horari és fins a les 2 del migdia del dissabte. A partir d'aquell moment ja no es pot aparcar. El tancament es perllonga fins diumenge a les 24 hores. Per gaudir, evidentment, l'objectiu va ser una reclamació d'aquest sector de veïnatge del casc antic i l'objectiu és gaudir d'aquest espai sense soroll i sense fums i que es pugui passejar amb tranquil·litat, al igual que fem pel passeig de la Florida. A l'actualitat, també volia comentar que s'està redactant el nou pla de mobilitat de Santa Perpètua i aquest és un tema que es pot
pot plantejar per estudiar la viabilitat d'un canvi d'horaris del tancament al trànsit de la Rambla. Ho podem estudiar. Jo li diria a l'Anna que si, potser en temps d'estiu es disfruta més aquest espai. Per altra banda, a les 12 de la nit ja és bastant tard i que encara que sigui un espai agradable fins a disfrutar-lo fins a tard, bueno, l'any demà també hi ha feina, hi ha col·le i potser la gent ja no apura tant el diumenge. Per tant, Anna, jo penso que ho podem plantejar. Tots aquests temes, com us deien, s'acaben decidint aquesta comissió de mobilitat, però ho podem plantejar que, bueno, potser es podria tancar una miqueta abans per tal ja de donar normalitat al veïnatge de la zona i que ja es pugui circular. Doncs allò, comptant que l'any demà ja és un dia feiner, un dia laboral, un dia d'estudi, per tant, ho passarem i ho comentarem. Doncs després continuarem amb l'altra pregunta que ens feia l'Anna, perquè tenim una trucada més. Vinga, és la Montse. Hola, bon dia. Bon dia. Mira, jo volia plantejar-li a l'alcaldessa, perquè s'està fent molta publicitat amb això de que fem servir el transport públic. Jo fins aquí estic d'acord, però que ens posin facilitat en el transport públic. Perquè aquí, a l'autobús interurbà, si vols anar a buscar el tren, jo vinc a la zona d'on hi ha el pavelló. Si vols anar a buscar el tren, has d'agafar el cotxe per anar fins a l'estació, perquè, evidentment, caminant, quan ja tenim una edat, és una mica llarg. I com que el tren de la Florida té uns horaris que no serveixen per res, perquè no és una cosa fixa dedicada a mitja hora tens un tren, perquè hi ha lapsus que és cada hora, hi ha de segons com cada tres quarts d'hora, vull dir, et tindries que prendre l'horari de tot el dia. Doncs, evidentment, te'n vas a la Llagosta. Per arribar fins a la Llagosta has d'agafar un cotxe. Perquè l'autobús interurbà plega el dissabte al migdia, que molta gent aprofita el cap de setmana per anar a donar una volta a Barcelona o bellugar-se més, i llavors, clar, el dissabte al migdia es plega el servei. Els dies d'entre setmana, a les 7 i algun, sembla que es tanca el servei. Si vas a Barcelona, per poc que t'entretinguis, arribes una mica més tard de les 7, arribes a la Llagosta, i com t'ho fas per arribar a casa? Tens tota la raó, Montse, bon dia. A veure, anem per parts, perquè hi ha diverses coses. El tema del bus urbà, sí. És un bus, Montse, que no estem obligats a tenir-lo, estan obligats a tenir-lo les ciutats de més de 50.000 habitants. Nosaltres, en el seu moment, vam considerar que podia ser un bon recurs, sobretot pel que tu comentes, persones ja d'una edat avançada, o sí. Persones que realment no vulguin agafar el cotxe i per desplaçar-se per dins del municipi, la veritat és que vam considerar que podia ser un bon mitjà. I ho és, però per un nombre molt reduït de persones, Montse. Ens trobem... És un servei molt, molt, molt deficitari, que el paguem entre totes i tots, però, bueno, considerem que l'hem de continuar mantenint. És un recurs que, per anar sobretot als serveis, als ambulatoris, al pavelló, comprar, considerem que és un bon recurs. També és cert que el bus urbà, va haver-hi un temps que el fèiem arribar fins a la Llagosta. Però què passava? Que utilitzava el doble del temps en cada viatge i les persones també se'ns van queixar de que no l'utilitzaven perquè entre bus i bus doncs hi havia pràcticament una hora. I un servei urbà, perquè realment les persones l'agafin, ha de ser àgil i ha de ser ràpid, com tu molt bé dius, del pas de les freqüències de trens de la Llagosta. Unes freqüències de tres quarts d'hora o una hora serveixen de poc. Serveixen de poc perquè és qui passa molt de temps amb els desplaçaments. Això també ho estem treballant amb el desdoblament i esperem que una vegada ens obrin l'estació d'aquí, que esperem que sigui ja no trigar massa, d'aquí de la granja, doncs això també puguem millorar els nostres desplaçaments i a més cau al vell mig del municipi, que també queda bastant proper a tothom. La resta d'abusos també en passen, però clar, aquests ja no depenen de nosaltres. Sí que ens consta que per anar i venir de Barcelona passa força sovint, perquè hi ha els que van per carretera i els que van per autopista, per tant, aquí s'ensopeguen força sovint que hi ha busos. També és cert que els caps de setmana, com a tot arreu, i totes les companyies, són un pèl més espaiats, perquè com que les persones no l'agafen per anar a treballar o per anar a estudiar, no n'hi ha tants. A veure, amb els anys hem anat millorant una miqueta. El contacte amb Sabadell, també la freqüència de busos ha anat millorant. Però tens raó, Montse. De vegades em diuen és que les persones han d'utilitzar el transport urbà. Les persones, podem insistir que agafin el transport urbà,
quan hi ha un bon transport urbà. Quan aquest bon transport urbà no hi és, les persones acaben agafant el seu cotxe o utilitzant altres mitjans. Hem millorat amb el temps i esperem continuar millorant. El recurs de l'estació d'aquí de la Granja, penso que millorarà moltíssim, tot i que ara estem treballant, i si ens has anat seguint una mica, com l'informatiu, amb diferents enllaços, perquè això milloraria i ampliaria moltíssim el servei, la S1, la S2, la R4, que és la que baixa de l'interior, de Terrassa, i tot això ens comunicaria molt més amb totes les ciutats properes. I ja no diguem el que hem repetit tantes vegades pels nostres estudiants, que d'aquí a Bellaterra, l'Autònoma, tindran una parada de tren. Per tant, tens raó, nosaltres intentem, amb el que és competència nostra, anar millorant amb tot allò que es pot dintre de les nostres possibilitats, però el tema transport, la majoria de mitjans, no és competència directa d'Ajuntament, però això no vol dir que no insistim als governs que toca per tal de que mica en mica ho anem millorant. No et puc donar massa més resposta, Montse. Passa cada mitja hora i arriba fins a la Llagosta. Sí. Però, clar, fins a les 7 de la tarda, que la gent que treballa, nois joves que treballen a Barcelona o estudien, a la tornada té que anar el papa o la mama a buscar-los, Montse. Però és que durant el dia, si t'hi fixes, Montse, hi ha alguns dies que encara hi veus. Però moltes vegades, quan jo me'l creu, hi va una, dues persones. Alguna vegada l'he vist passar 8, altres vegades en veus 3 o 4. És un servei que nosaltres ens pensàvem que tindria molt més èxit entre la ciutadania i, bueno, no l'agafa massa gent, tot i que és supereconòmic. Perquè l'altre dia se'm queixava una persona major de 65 anys que em deia: Isabel, és que el bitllet és molt car. I mira, justament fa 4 o 5 dies, per això ho tinc molt present, i vaig estar mirant, i no, si vas a buscar a l'OH una targeta, amb aquesta targeta vas a l'estanc agafes una T10 i et surt amb menys de 50 cèntims el trajecte. 30 cèntims. Per això vull dir que intentem assumir el dèficit, intentem facilitar al màxim, però Montse, no sé el per què, és un transport que no té massa recorregut, massa èxit. I clar, a partir de les 7 de la tarda, si durant el dia la gent ja no l'agafa gaire, a partir de les 7 de la tarda és que ja pràcticament ho havíem provat també, I és que el bus anava buit, Montse. I el paguem entre totes i tots, hem de buscar una mica l'equilibri. Perdona, jo em refereixo de que jo moltes vegades arribo amb el tren més tard de les 7, evidentment, i anat amb el cotxe a l'estació, i veus allà la tira de cotxes que estan recollint en els fills, en el tiet, a la senyora, vull dir, recollint, que si el servei arribés a l'hora que plega la gent, llavors tots aquests cotxes que allà fan cua recollint gent ja no hi serien. Però durant el dia, Montse, també hi ha gent que té diferents horaris i, en canvi, tenen la possibilitat d'agafar-lo i no sé el motiu, però no l'agafen. Ho plantejaré també a la Comissió de Mobilitat i de Transports, que també hi ha un grup de ciutadans i ciutadanes que hi participen, més els tècnics de la casa, i que ho valorin. Però ja et dic, és un servei que el vam posar amb molta il·lusió, vam dir, ja sabem que ens costarà diners a totes i a tots, però valdrà la pena, per tot el que tu dius, de contaminació, de facilitar els moviments, els desplaçaments, i, noia, no acaba de tenir massa... no ha quallat massa entre la ciutadania. Però bueno, aquest al final s'inaugura, perquè sempre estan dient ara la primavera, ara, ara la tardor. Sí, senyora. Ara quan vingui. Tens tota la raó. El que no... la Sagrada Família. Ah, sí, jo ja ho comparo també amb la Sagrada Família. Pensa que fa més de 25 anys que estem lluitant per aquest tema. Ara ja estem molt contents i contentes perquè l'estació està feta, per tant, l'han de posar en funcionament. Però han exhaurit els plaços. El mes de maig o juny ens van entregar l'obra, tenien màxim 6 mesos per posar-lo en funcionament. Vam dir, bueno, potser a l'inici de curs dels estudiants no, però, bueno, al cap d'un mes no ha estat així. Després vam dir, bueno, potser ens el portaran els Reis. Doncs ni al setembre ni al gener. Em diuen que està a punt. Ara els papers estan a Madrid, Renfe els ha enviat a Madrid, i quan Madrid dongui a l'OK, Adif i la gent
l'agència, doncs, ja es podrà posar en funcionament. Però la burocràcia, Montse, és desesperant. Ja, és desesperant. I aquest tren tindrà un horari més o menys continuat o serà també cada 2 hores, cada aquest hora i mitja? Aquest tren, en principi, ara no passa masses persones, Montse. Tenim estadístiques fetes, hi ha un estudi fet, per això estem reclamant de que es facin aquestes 3 connexions que dèiem, que això ens ampliaria el servei moltíssim. Sí, tot... a tots els informatius surt, però exacte. Que no arriba. Nosaltres, bueno, surt els informatius perquè nosaltres no parem de buscar suports i de buscar complicitats. Aquesta setmana mateix em vaig reunir amb la PIMEC, amb la petita i mitjana empresa, per tal també de saber la seva opinió, i ens van donar tot el recolzament. M'he reunit amb l'Ajuntament de Sabadell, de Terrassa, de Granollers, de Montcada, de Mollet, i tothom coincidim. Amb el senyor Pere Macias, de Ferrocarrils, m'he reunit amb la PTP, amb el transport públic. Vull dir que estem intentant de buscar tots els suports que puguem per tal d'anar a les administracions competents i dir, ei, el territori, tothom, pensem que la cosa ha d'anar per aquí, per tant, espavileu. Però, clar, ja dic, fem el que està a la nostra mà, el que depèn d'altres, doncs va un altre ritme, Montse. No, més que res era per saber... Sí, sí. Ja fa vegades que vull trucar i sempre se'm passa. Doncs mira, estem molt contents que ho hagis fet avui, perquè amb l'Estrella ho dèiem. Ja ens agrada que ens arribin preguntes escrites, però el que més ens agrada és sentir els nostres ciutadans i ciutadanes. Moltes gràcies, Montse. Adiós, bon dia. Una abraçada, bon dia. Adéu, Montse. Doncs sí, sí, ja sabeu, si voleu fer com la Montse i parlar en directe amb l'alcaldessa, només heu d'agafar el telèfon i marcar el 93-574-1314. Continuem, doncs, amb la pregunta, l'altra pregunta que ens feia l'Anna, que era sobre la carretera B-140, l'Avinguda 3, Avinguda Mossèn Jacint Verdaguer, a l'alçada del Parc Central. Pregunta si està previst arreglar el paviment i la senyalització, perquè ara mateix és visualitzar les línies de la carretera entre les velles i les noves, doncs no es veu que... Ho hem comentat també, perquè en diferents ocasions ens han trucat ciutadans i ciutadanes, que aquesta via no està en condicions, és transitable, però no està amb el nivell de qualitat que voldríem. Sabeu que al voltant d'aquest entorn s'han produït moltes obres i llavors havíem d'acabar les obres per poder-la arreglar. Dir-vos que el mes passat vam aprovar el projecte del pla de pavimentació del municipi. Aquest pla ara està en exposició al públic i inclou totes aquelles vies i carrers que necessiten manteniment o reposició de l'asfaltat. Un cop finalitzi el termini d'exposició pública, procedirem a licitar les actuacions, és a dir, perquè ens entenguem, farem un concurs públic per adjudicar a una empresa la realització de l'asfaltat d'aquest pla. Hi ha una previsió dins del projecte de realitzar la reposició del paviment i una millora de la senyalització horitzontal en el tram que planteja l'oient, l'Anna, a l'Avinguda Jacint Verdaguer, entre la rotonda dels Arbres Blancs fins al camí de la Granja. Amb els tràmits que s'han de realitzar, podem preveure que aquesta actuació es pugui fer entre els mesos de maig i de juny. Sabeu que, i això ho anirem portant a sobre durant fins a final del mandat, que aquest any i mig, 2 anys que hem estat aturats, doncs també ha sigut molt complicat gestionar res, perquè no funcionava res, i ara la veritat és que a nivell de la casa s'ha de córrer moltíssim, els tècnics i tècniques tenen un bon paquet de projectes damunt de la taula i aquest era un d'ells. Ja fa temps, des de principi de mandat, es va començar a mirar els carrers, que és el que fem sempre. Una vegada es tenen tota la relació de carrers que cal arreglar, és quan es comença a fer tot aquest procediment que us comentava. Pel muntant de diners s'ha de fer un concurs públic perquè les empreses es presentin, i ara estem en aquest tram. Una vegada s'hagi fet l'exposició pública, s'adjudicarà l'empresa i a partir d'aquí començarem a veure que s'asfalten carrers del nostre municipi. I sí, aquest tram és un d'ells. Sí que és veritat, el marge del paviment, que amb les línies pintades, sí, sí, és veritat que has de... et tornes una mica sec mirant aviam quin és el camí bo ara mateix, eh? Sí, perquè hi ha aquelles línies grogues provisionals per obra, hi han hagut diferents obres, s'han pintat diferents línies, malgrat les esborris no s'acaben d'esborrar del tot, i la veritat que sí. Tot i que és un tram que s'ha d'anar a 30, vull dir que et dona temps a mirar per on t'has d'anar, però tot i així, la veritat és que és un tram que en aquests moments despista una miqueta i cal arreglar-lo.
Doncs continuem amb més preguntes. La Jèssica parla, és la oient que ens va comentar l'encreuament aquell del carrer de Sant Antoni, sí, que presentava perill, i diu que estem a febrer i que encara no hi ha solució, que què passa si s'ha de fer alguna cosa. No ens n'hem oblidat, Jèssica. Pensa que s'ha anat valorant i s'ha anat parlant amb els diferents àmbits on hi han els professionals que tracten aquests temes, i l'encreuament entre els carrers Sant Isidre i Sant Antoni, en principi el que m'han comentat és que no hi ha previsió de posar cap baden, ja sigui de ciment o ja sigui d'aquests de goma. També s'han fet, per això et dic que no ho hem deixat al calaix, sinó que s'ha estat treballant i mirant, s'han fet controls de velocitat, i la veritat és que no són velocitats altes. Ja hi ha els semàfors que anteriors que aturen la velocitat dels vehicles. No obstant això, davant d'aquest suggeriment, perquè, a veure, de vegades no és tant la inseguretat, sinó la sensació d'inseguretat, i això també hem de veure com ho tractem. No obstant això, davant d'aquest suggeriment que ens fa Jèssica, ho plantejarem als redactors del nou Pla de Mobilitat de Santa Perpètua perquè puguin plantejar alguna solució a la incidència que ens estàs dient. També vull aprofitar l'ocasió per convidar la ciutadania que amb aquest procés de redacció que estem fent del nou Pla de Mobilitat ens plantegeu totes aquelles opinions i propostes en relació a la mobilitat al nostre municipi per tal de que es puguin tenir en compte i es puguin tractar. Aquest punt no l'hem deixat de banda. Repeteixo, s'han fet controls de velocitat, no són exagerats. Per una persona que sobrepassi una mica el límit no és suficient com per posar algun entrebanc o alguna mesura, però està clar que si hi ha una certa sensació d'inseguretat hem de fer alguna cosa. No sé també si el carrer Sant Antoni, carrer toca el carrer Sant Isidre, és un carrer molt estretet, amb vorera estreteta. Clar, el sol fet que passi un cotxe allà fa una mica de baixadeta, una velocitat un pèl més alta, i les criatures de pas que venen del col·le amb aquelles voreres tan estretes, bueno, pot haver-hi aquesta sensació. Jo quan vaig per un carrer estret i em passa un cotxe, ja tens por que amb el retrovisor toquin o que s'arrambin massa. Vull dir que és aquesta certa sensació d'inseguretat. Per tant, en aquests moments aquest carrer no està plantejat encara com a plataforma única, però donant-li voltes potser podria ser una solució, al igual que tenim el carrer Sant Llorenç que baixa. Li hem de donar un parell de voltes i, per tant, hem portat el tema a la comissió que tenim de mobilitat i a partir d'aquí a veure si li podem trobar alguna solució. Doncs aquesta era la resposta per la Jèssica i encara tenim una pregunta que ens feia l'Esther tot just ahir quan es va fer públic el nou inici del curs escolar, que la Generalitat ho va explicar, i ens diu que, com que començarà el dilluns dia 5, que si la festa major continuarà igual. A veure, en principi la nostra festa major és intocable, per tant el dia 5 serà festa. Com molt bé dius, és una novetat d'ahir, que ens en vam assabentar ahir. No ens havia arribat informació, per tant jo no sé si s'ha consultat amb la comunitat educativa, no ho sé, em dona la sensació que ha estat com una mica d'improvisació, almenys a mi personalment no em havia arribat cap tipus d'informació. Per tant, si finalment el proper curs escolar comença el dia 5 de setembre, com s'ha fet públic per part del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, a Santa Perpètua, i no només nosaltres, sinó altres localitats que coincidim amb la Festa Major, municipis veïns, com és Sabadell, com és Sant Quirze i algun altre municipi, evidentment, almenys Santa Perpètua, el curs començarà el dia 6, en dimarts. El dia 5 de setembre és una de les festes locals del nostre municipi, enguany, perquè sabeu que es mou en funció del calendari, però enguany és el dilluns de festa i això afectarà, com deia, Santa Perpètua i altres municipis de les Rodalies que coincideixen amb la seva festa major d'hivern. Per tant, si això s'acaba concretant, els nostres alumnes no començaran el dilluns dia 5, sinó el dimarts dia 6. Els hi poso un exemple. A la Llagosta, normalment els hi coincideix cada any amb festa major. Exacte. I sempre comencen un dia després. Un dia després. Vull dir que cap problema. Una petició que ens fa la Rosa, alcaldessa, i és sobre unes voreres, sobre les rajoles de les voreres al carrer de Sant Isidre, tocada a l'Institut Escola Santiga, que hi ha algunes que estan aixecades i poden suposar un perill sobretot per persones amb una mica poca dificultat, allò que no aixequin molt els peus i els infants, clar, que hi han de petits que també es mouen per allà.
ho passem a brigades i que s'ho vagin mirant. I tinc un minutet, sí, només per donar resposta a un tema de l'anterior línia. A l'anterior programa, una veïna de la Florida ens va plantejar una queixa sobre el mal estat d'alguns pals instal·lats a la Florida que suportaven cablejat elèctric i cablejat de telefonia. Vull agrair, evidentment, a aquesta veïna tota la informació que ens va facilitar amb la situació d'aquests pals i les fotografies que també identifiquen el problema que ens van fer arribar. Certament, aquest és un problema que ja venim suportant de fa molts anys, és un problema endèmic, i dir que les infraestructures elèctriques i de telefonia deixen molt que desitjar i afecten la qualitat urbana del municipi i en moltes ocasions suposen també una barrera arquitectònica per a la ciutadania més vulnerable. Ja sabeu que l'Ajuntament ha realitzat diferents fases per convertir carrers de la Florida en plataforma única i així podem eliminar els pals del mig de les voreres. L'Ajuntament estem fent una important inversió, però ens és molt difícil obligar les companyies de serveis a invertir en el soterrament de les seves línies, ja siguin les elèctriques o les de telefonia. Les lleis i reglaments que regulen aquestes activitats són d'àmbit estatal i autonòmic, i els ajuntaments, en aquest cas, no hi tenim competències, a no ser que sigui amb acords de bona fe. I en aquests moments això no hi és per part de les companyies. Malgrat aquesta situació, continuem insistint i fent totes aquelles gestions que estan a la nostra mà. Per exemple, fa pocs dies vaig fer arribar una carta a Endesa demanant una reunió urgent sobre els talls d'electricitat recurrents que es produïen al barri de la Florida i sobre la molt deficient infraestructura elèctrica que podem observar en qualsevol dels carrers d'aquest barri. La propera setmana, haig de dir que, això sí, han estat àgils, la vam demanar fa 3 o 4 dies, i ja tenim per la propera setmana reunió amb Endesa i, en aquest cas, els exigirem alternatives i solucions. I el mateix farem amb les companyies de telefonia, perquè no pot ser que en ple segle XXI es continuïn donant aquestes situacions que afecten la qualitat urbana, la seguretat i el manteniment de barreres arquitectòniques que afecten la ciutadania més vulnerable. Aquestes problemàtiques les farem arribar tant al Parlament de Catalunya com al Congrés dels Diputats perquè es prenguin canvis legislatius i anirem informant de tots els retorns que ens puguin fer. Si no hi ha un canvi legislatiu que obligui a les companyies des dels ajuntaments, ho tenim molt i molt complicat. Però no per això continuarem insistint per tal que ens deixin els nostres carrers amb les condicions que totes i tots ens mereixem i que tinguem alhora un servei de qualitat. Sí, a més, donar les gràcies, és veritat, a aquesta ciutadana que ens va fer un planell i tot de quina era la situació, on estaven, a més de les fotos, o sigui, impossible perdre's. Planell, fotos, explicació, de veritat, que, repeteixo, li agraeixo moltíssim. Impossible perdre's. Doncs el que no us podeu perdre és la propera edició de Línia Directa amb l'alcaldessa, el segon divendres de mes, que a més haurem just acabat la Festa Major d'hivern pràcticament, o estarem allò mig-mig. Per tant, com sempre, Isabel, moltes gràcies per ser aquí i fer possible aquest espai. Moltíssimes gràcies a vosaltres també, i no vull acabar el programa sense donar les gràcies a tots els oients que ens han escoltat i sobretot els que ens han trucat, i felicitar a Ràdio Santa Perpètua, perquè el dia 13 és el dia de la ràdio i evidentment estem molt contents de la ràdio en general, però molt orgullosos de la nostra. Per tant, moltes felicitats a tots i totes els que ho feu possible. Doncs moltíssimes gràcies, Isabel, i a tots vosaltres, res, que marxem perquè està aquí ja l'Andrés picant a la porta perquè vol fer el seu magazín Fem Matí. Tornem amb més informació local a les 12. Bon dia, Santa Perpètua.